El passat cap de setmana, un dels barris que va celebrar les seues festes va ser el barri de Benicalap. Este barri li dedica les seues festes a Sant Roc, amb un dels actes més singulars en les tres setmanes de les seues festes, l'habitual volta en carro. En ella mos fan tornar enrere i recuperar els antics oficis i la forma que tenien de vendre en els inicis d'aquest barri. Els festes engalanats amb roba tradicional recorren el barri pujats en carros i tirats per cavalls d'horta i també a peu, repartint entre els centenars de veïns i curiosos que eixien als carrers. Pastissets, ous, pa, teles, vins, barencer, entre altres els productes de la terra que es llançaren per a tot el món que va compartir aquella vesprada amb ells. Muchísimos años ya con esto y la verdad que la gente es tradición aquí en Benicalap hacer la vuelta en carro y está encantada. Les festes es celebren en el barri fins al pròxim cap de setmana, on ja vos avisem que la festa està assegurada. Queda hasta el día 20 de septiembre, en la cual tenemos juegos para los chiquillos, tenemos una gran orquesta como en la Mundial, tenemos meriendas, tenemos juegos, en fin, un poco de todo. Y lo acabaremos, por supuesto, con la procesión del día 20, en la cual sale el Cristo, sale San Roque, y es cuando se acaban las fiestas. I és que València està de festa, i no sols a Benicalap. Són molts els barris que celebren les seues festes estos dies. Barris com Benimaclet, Sant Isidre i Nazaret també finalitzen les seues festes el pròxim diumenge.